d'Assís, ojalà, Sant Francesc d'Assís, ojalà se la puguem endur nosaltres, se la puguem endur a la nostra comunitat o al nostre poble, ojalà se la puguem endur per a fer aquests events del món del ciclisme. Vaya, Sant Francesc d'Assís, ahí està Sant Francesc d'Assís, més corredors encara, més protagonistes, miren com pugen, que ja no poden quasi ni arribar després de la ratlla. Després de la ratlla ja no poden quasi ni pedalejar, i tenim a aquests corredors que entren la línia de meta de Sant Francesc d'Assís. Ahí tenim corredors del Ciclus Bilbao. Bueno, espectacular, señores, espectacular la arribada de Enguany, senyor Damián, autoritats, espectacular la arribada d'Enguany d'esta tercera etapa, espectacular. És que Nàquera s'ho mereix, Nàquera se mereix més inclús del que avui ens estan oferint, però poqueta, perquè tornarem a aquest calor, tornarem a aquest color del que va ser aquest gran premi de Nàquera, però avui tinguem a aquesta categoria d'èlites, a aquesta categoria de sub-23, ahí estem pujant conforme poden els últims metres, tenen que ajudar per a poder recuperar aquestes forces que es queden per arribar a aquesta ciutat, per a poder arribar a on tenim instal·lat els nostres amics de Coca-Cola, poder refrescar, poder agarrar un poquet d'aire, però ahí està el líder Israel Gunyón sonrient, que pareix ser que ha de fer i mallot, perquè com està de somrient pareix ser que sí, han pogut defendre i mallot. Anem a veure els jutges el que ens diuen, però segur que Israel Gunyón continua sent el líder d'esta gran volta ciclista a la província de València, trofeu de València, junt a este gran trofeu de Salvador Tomàs Rodríguez. Espectacular, señores, espectacular, ahí se ha portado motivante de tots, que se merecen encara nos queden corredors, señores, ahí están, amants del ciclisme, seguidors, la veritat és una gran família que dic jo del món del ciclisme, això és una gran família, tots units, seguim una gran família, participants, equips, els amants, els fills de totes les poblacions, els organitzadors que organitzen totes aquestes proves, seguim una gran família del món del ciclisme. Vale! Vinga! Espectacular, arribada. Vale, vinga, que està ahí, va! Anem a veure com us diu la regidora de festes i de bones feres que hi ha aparegut l'arribada. Molt bé, veritat, espectacular, no? Bueno, s'ha comprovat que una vegada xafen la ratlla de meta, i 6 metres després ja quasi que n'hi arriben dalt, eh?